La dona que es mor porta una flor a la sina i espera la matinada i al seu costat de la finestra inventa estels i ensuma flaires secretes. Al seu ventre esquinçat sense vertigen hi guarda una lluna presonera i un filet d'esma. La dona que es mor ja no visita els amics, car ha deixat la ciutat i s'ajorna ara rere el cim, i té els núvols per corona. Petjades esborradisses i tanta paciència per no oblidar el plaer de la festa. La dona que es mor sent una mica de goig al dematí, quan el sol li pentina la galta i la fosca és tresor de tenebra anada a joc. Però aviat s'esmunyirà aquesta dona que es mor, per les bardisses del temps extrem i la memòria.